Bon dia, espero que hagin tingut un bon estiu, tot i les circumstàncies especials que teníem, els senyors diputats i diputades. Jo volia començar aquesta intervenció, en primer lloc, expressant la meva tristesa i la meva indignació, bàsicament, pel que entenc que és una autèntica vergonya, no? El que està succeint en aquest moment, el que estem sabent, de com el Partit Popular va corrompre totes les institucions de l'Estat. Les revelacions del cas Kitchen crec que demostren que estem davant d'una organització que operava amb absoluta impunitat contra totes les normes i contra qualsevol precepte democràtic. Per tant, avui a mi, sincerament, em faria molta vergonya sentar-me en la bancada del Partit Popular, sense ningú tipus de dubte. Em faria vergonya sentar-me en la bancada del Partit Popular, però també he de dir que em faria vergonya formar part d'un govern on estiguera un racista com el senyor Alejandro Morán. A mi em faria moltíssima vergonya. Avui tornem a lamentar així, altra vegada, i no van una, dos i tres, declaracions xenòfobes, declaracions d'odi, simplement pel lloc on han nascut unes persones o pel poder adquisitiu que tenen unes persones. És un fet profundament lamentable i reitero, em faria molta vergonya formar part d'un equip de govern on hi haguera una persona amb aquesta ideologia racista, xenòfoba i d'extrema dreta. No és nou. El 5 de setembre de 2018, este plenari va votar la dimissió i reprovació del diputat Morán per unes declaracions racistes pràcticament inèdites. En aquell moment, el diputat trànsfuga Fernando Sepulcre va evitar, junt al Partit Popular, votar afirmativament la dimissió d'este senyor, que torna a reiterar-se una i altra vegada. En aquell moment, el Partit Popular de la província d'Alacant li va obrir un expedient a este senyor i li va exigir que es disculpara. En esta ocasió, ni això. Preocupa molt la radicalitat, la radicalització del Partit Popular en la província d'Alacant en este sentit, pel que abans obria un expedient, ara simplement no passa absolutament res. Jo avui he acompanyat a les meues filles a escola i la veritat és que et quedes mirant els companys de classe de l'escola pública i veus també molts immigrants i penses si aquestes personetes o els pares d'aquestes personetes mereixen aquestes declaracions d'odi i xenofòbia del senyor Alejandro Morán. Què han fet aquestes persones per haver de rebre aquests atacs? Vaig a recordar-los algunes de les frases durant aquests 2 anys que aquesta persona, que aquest diputat, s'ha permès dir, no? Va dir que és hora de a la immigració ponerle coto, com si foren animals de caça, absolutament vergonyós. Hay que eliminar privilegios a la inmigración. Nacer aquí no te hace español. Hay que organizar deportaciones masivas. Podria continuar de forma infinita, explicant les declaracions absolutament desafortunades d'este senyor. Més recentment, en este moment de pandèmia, que és un moment que hauria de ser de concòrdia, de no agitar odis, este senyor ha utilitzat la pandèmia per a tornar a treure al carrer les seues idees racistes i xenòfobes, no? Vinguent a posar unes fotos d'unes persones que arribaven en patera, com culpabilitzant-les de que tinguin alguna culpa de la situació econòmica o la situació de la pandèmia mundial, no? Absolutament lamentable i irresponsable en un govern. Jo vull dir una cosa, quan escoltem aquest tipus de declaracions xenòfobes d'extrema dreta, en definitiva el que veiem és molta incongruència. I pense que sobretot les persones que les proclamen el que fan és alliberar les seues pors i sobretot el seu complex d'inferioritat. Diu el senyor Morán que aquests senyors que venen amb patera o que els immigrants que comentava abans, que van a l'escola amb els nostres fills i filles de l'escola pública, que són uns privilegiats, no sé, perquè reben ajudes al menjador escolar o, no, o, bueno, o ajudes per comprar llibres o no sé quin tipus de privilegi tenen aquestes persones que estaven en un vaixell perdudes en el Mediterrani a les quals ataca el senyor Morán, no? Els ataca per ser immigrants, per no haver nascut ací i per no tindre uns recursos econòmics i una formació adequada, segons ells, per a vindre al nostre país. No sé el senyor Morán si és el més indicat per parlar de privilegis, no? Jo crec que quan parle dels complexes i les pors em referia exactament a això. El senyor Morán porta sent diputat en esta casa des de l'any 2007.
És a dir, porta 13 anys i mig sent diputat. Si vostès fan un càlcul del sou que ha cobrat en aquests 13 anys i mig, veuran que entre totes les institucions on ha estat s'aproxima molt a 900.000 euros, quasi un milió d'euros ha cobrat este senyor de les arques públiques. I bé, este senyor que diu que són uns privilegiats aquestes personetes, no? Serà perquè ella, una persona diu això, és que ha de ser un exemple d'altruisme, veritat? Algú podria pensar que el seu currículum acadèmic és un cum laude o que té un historial professional llarguíssim i molt acreditat i que, per tant, si no estigués en la política, estaria cobrant este prop de... Sí, jo crec que no se puede permitir ataques personales, eh? I sí, este senyor, creo... Sí, jo, per favor, si em deixa continuar, jo estic en el meu torn de paraula i no... Senyor Moral i senyor Fullanat. Tiene el turno de la palabra, señor Fullanat, que está comprobando una vez más la generosidad en los tiempos con respecto al contenido de lo que está... A mí me agradaría poder acabar... Yo sé que fa molta vergonya a Lien el que estoy diciendo, pero me agradaría poder acabar alguna intervención. Sense que vostè tallara. Esperando que sea intacta mi capacidad de moderación, pero la puedo ejercer cuando estime oportuno y conveniente, señor Fullanat. Tan solo decir que el contenido de lo que está diciendo el señor Fullanat efectivamente también retrata el tenor de lo que está diciendo. Concluya, sí, por favor. Sí, estic dient el que pensi. És que, clar, una persona que està parlant dels privilegis d'aquestes persones i que alhora un comprova la situació de privilegis que té, és una incongruència absoluta, absoluta, és una incongruència absoluta. Jo, si vol que acabi, acabi ja. No m'ha deixat acabar pràcticament cap intervenció meua en aquesta legislatura, però li dic, senyor Moran, mire aquestes fotos, mire els ulls d'aquestes persones i mire després el seu currículum i la seva nòmina des de 2007. I després, si té valor, parle de privilegis.